Benvinguts, doncs, a aquesta segona jornada del simposi Manuel Sanchis Guarner. Som aquí amb molt de gust per coordinar aquesta taula, però amb una mica de recança de no haver reaccionat a temps per participar-hi jo mateix com a ponent. I faré allò que no s'ha de fer, que és robar dos minuts, per dir que no som aquí de compromís, i som aquí amb molt de gust. La figura de Manuel Sanchis Guarner va entrar dins la meva vida quan ell feia just un any que era mort i jo en tenia 14. Quan jo tenia 14 anys, un oncle meu, erudit i que havia perdut 8 anys de la seva vida per coses de la guerra, em va fer llegir aquest llibre, que té una dedicatòria de moll al davant, i em va assenyalar precisament la pàgina on es relata, el mateix Francesc de Borja Moll explica com va ser la seva intervenció al judici després de la guerra contra Manuel Sanchis Guarner, que deia allò tan divertit com: en Sanchis, que havent-se incorporat a l'exèrcit republicà com a simple alferes de complement, havia ascendit dos graus fins a capità. Aquí vaig tenir una resposta, diu Moll, que va satisfer visiblement el jutge. Li vaig dir: aquest fet em sembla que demostra que Sanchis Guarner no és un rojo autèntic. El general Queipodellano, vaja quina autoritat acadèmica, digué que a l'exèrcit roig qualsevol analfabet arribava general. Doncs si un home de carrera universitària com és en Sanchis només va arribar a capità, no devia haver fet gaire mèrits davant els rojos. Sembla que l'argument més o menys li va salvar la pell, però encara ho va haver de pagar. I després, perdoneu, però és que l'anècdota que us he contat és certa. Hi ha llibres que canvien vides i aquest llibre em va canviar la vida. Jo aquí vaig seguir les peripècies aquelles automobilístiques i tot el de les excursions per l'Atles Lingüístic de la Península Ibèrica en què havien col·laborat ells dos. I després, així com Llorenç Ribé, en aquell llibre que es diu La minyonia d'un infant orat, explica que el seu primer furt no va ser de fruita, sinó de flors, jo també vull dir que el meu primer furt, l'únic de la meva vida, de fet, excepte alguna besada, però això ja va de suar, el meu primer i únic furt va ser un llibre de la biblioteca del meu antic col·legi, que és Els poetes insulars de postguerra. Senzillament perquè jo, l'any 83, encara 15 anys, vaig comprar el meu primer llibre autònomament, que era Els poetes romàntics de Mallorca, editat per Manuel Sanchis Guarner, i aquí hi vaig descobrir moltes coses que un altre dia ja contaré, i després vaig trobar a la biblioteca aquell llibre que no trobava a les llibreries, i naturalment me'l vaig quedar. Crec que al final la cultura té aquestes coses, que una malifeta al final pot ser que fins i tot hagi donat fruit i m'hagi pervertit en el sentit necessari de la paraula. Molt bé, doncs volia explicar això per explicar la meva vinculació personal. Després de Moll i Alcover, el primer lingüista que jo vaig conèixer en paper, naturalment, va ser Manuel Sanchis Guarner, i ja de gran vaig llegir la seva Gramàtica de l'any 52, que també celebram amb aquestes jornades, i hi vaig descobrir totes les coses que estic segur que després els ponents que parlaran de la Gramàtica de Sanchis a la segona sessió d'avui ens diran. Aquest coneixement de la llengua
popular, però al mateix temps aquesta necessitat de depurar-la per allò que ell en diu la llengua comuna. I aquesta manera de fer prescripció gramatical, que s'assembla a la manera moderna, actual, de fer-ne, senzillament perquè Sanchis Guarner n'és un precursor de luxe que ens va mostrar el camí. I doncs, perdoneu l'expansió personal sentimental, i en primer lloc us vull presentar una persona que segurament per vosaltres no requereix presentació, que és Alfons Llorenç, que ja sabeu que és el collà, però fill de Planes, llicenciat en Filologia per aquesta universitat, on va ser deixeble precisament de la figura que celebram, que té el diploma d'estudis avançats i és professor de Lingüística Valenciana i mestre de Valencià, que sobretot és conegut per la seva tasca com a comunicador, que l'ha exercida com a professional de primera línia, però també com a pont entre les institucions i el públic mitjançant els mitjans de comunicació. Molt bé, ell dissenya i guia visites i viatges culturals i és autor de diversos treballs documentals i exposicions sobre història, etnografia, gramàtica, lingüística i literatura. I avui, en tota la raó, ve a parlar-nos de Sanchis Guarner, el compromís cívic i la cultura popular. Teniu la paraula. Bon dia a totes i a tots. Per a mi és un goig participar en un acte contra l'amnèsia col·lectiva, contra la pandèmia de desmemòria, el memoricidi imposat, als 40 anys de la mort, no poc natural, gens natural, d'un intel·lectual i un patriota caigut en acte de servei, víctima de les impetuositats d'una política agressiva i ignorant d'una part i de la covardia i dimissió d'uns altres. El van fer morir. El compromís cívic de Don Manuel realment arranca des de que era ben petit, des dels 12 anys. La primera cosa que es va donar compte de la situació de la llengua va ser justament en l'internat de l'Escola Pia, quan els seus companys s'avergonyien dels pares que venien dels pobles perquè no sabien parlar castellà. Aixina tota la vida. És una persona que mai va dimitir i que tampoc mai va ser vençut. Va ser perseguit, va ser tot, però vençut no. Fixeu-vos, en la presó va escriure la gramàtica valenciana. O sigui que això ens diu molt de Don Manuel. Bé, tenim que veure l'aspecte de la seva contribució que naix d'aquest compromís amb el país, la seva contribució a l'estudi de la cultura popular. Sovint s'oblida això. El seu coneixement, el seu estudi, la divulgació de l'etnologia, del folklore, la seva aportació en treballs, l'animar investigacions, el publicar llibres ja fets o estudis. I, clar, Sanchis Guarner no és un folclorista ni un etnòleg en el sentit de no ser exclusivament, des del punt de vista de practicar una disciplina únicament i a temps complet. Però pocs, per no dir cap, al seu temps han mostrat una dedicació tan constant i poden oferir una producció tan valuosa i conscient a la vegada, tan ben feta i diversa. I això, malgrat haver-se trobat, si no un desert, un bancal de rostoll amb ben poques relles. Vegem alguna consideració preliminar. La Renaixença a Catalunya suposa la confirmació dels valors autòctons front a la negació, la invisibilització de la identitat. A Catalunya, la Renaixença és la primera etapa del seu procés de recuperació nacional moderna. I, en aquest sentit,
l'estudi i divulgació de la cultura popular servia per a confirmar la supervivència dels trets nacionals. Un cançoneret català amb melodies dictades per gent que no sap de lletra és també el millor memorial de greuges que un poble entossonit per sentiment i per necessitat ha conservat la seva llengua, poguera presentar als fills que la reneguen i aquells que ens l'han bandejada de les nostres escoles. És la manera de reconèixer les arrels del poble vilipendiat amb la finalitat de proposar una imatge de pàtria actualitzada. Això al País Valencià no passa. Els renaixentistes valencians es sentiren més atrets per la història i per l'arqueologia que no per la cultura popular. Aquest fet no deixa de reflectir el caràcter i abast de la Renaixença valenciana, d'alguna manera autolimitada en els seus punts de partida, en els seus programes i en els seus resultats, que fa que especialment qualsevol reivindicació política o aspiració de reconstrucció nacional i de normalització civil i cultural es deixa de banda. Hi ha una altra cosa important, a banda de la manca d'investigadors o d'investigacions, i és el paper de la dictadura franquista en la cultura popular al País Valencià. Pot ser que siga dels llocs on més s'ha manipulat, i a la vegada s'imposava la normalitat, el retrocés i la marginació amb tentatives de negar-la i destruir-la. La situació de dependència i assimilisme del nostre país ha provocat que la cultura elaborada pel poble li hagi estat presentada al mateix poble durant anys com a folklore en el pitjor sentit del mot, com una romanalla, en tot cas curiosa, pròpia de passatistes, sentimentaloides i enyoradissos, o com una sèrie d'unitats inconexes i subalternes de la cultura nacional, estatal, única considerada global i globalitzadora. S'ha tractat al País Valencià de manipular amb el pitjor dels folclorismes la cultura del poble, accentuant el complex d'inferioritat i proposant, no obstant això, la coentor més ridícula en forma d'inevitables compensacions exaltadores. Aquest és el panorama que podria trobar Don Manuel a l'hora d'encarar-se a l'estudi de la cultura popular. Tenint present aquesta especial i delicada situació, podem entendre millor les aportacions en aquest camp de Manuel Sánchez Guarner. Per aquí la cultura popular era la cultura del poble del nostre poble i un patrimoni de tots que cal investigar, recollir, estudiar, catalogar, tornar a posar a disposició del poble perquè puga exercir-la i retrobar-se. Filòleg, lingüista, historiador, esperit inquiet, obert a totes les qüestions, encarna l'humanista a qui li interessa tot, tot el que constitueix el tresor espiritual del seu poble, de la humanitat que es concreta en el seu poble. Res humà li fou aliè, res que afectara al seu poble li fou estrany. Ell mateix definia la cultura com un conjunt de respostes que l'home dona als estímuls de la natura, i això sempre comporta concrecions i manifestacions en passat, en present i en futur. Implica una realitat viva i dinàmica i compromesa a respondre als reptes actuals, a la incorporació del nostre poble a la modernitat, acordada al retrobament de la identitat nacional, que és la nostra forma de tastar desalienació, llibertat i universalitat. Va voler i va saber consagrar-se al seu i nostre poble, a un medi humà que és sempre un medi cultural, gràcies al treball i a l'esforç per la transformació i a l'adaptació a les necessitats de la contemporaneïtat. Ell va optar per les seues gens i es va arrenglerar amb el seu poble genuí i va proclamar la necessitat
que l'home se sent arrelat en la polis i a la pàtria enfront de tota mena de solucions individualistes. El seu treball, el seu viure i la seva actitud vital i cívica queden marcades per la resistència, per la defensa de la supervivència del nostre poble com a poble entre els pobles del món. Aquesta és la primera font i la primera raó de la seva continuada dedicació a la cultura popular, haver nascut al si d'un poble supeditat de cultura subjugada que exigeix per a sobreviure l'autofidelitat, en paraules de Sanchis, fidelitat a tu mateix, als teus ideals, fidelitat a la teua terra, al teu poble i a l'irrenunciable llegat cultural heretat. Ell tenia clar què volia i on anava. En l'any 1972 escriu: «Tinc un deliberat propòsit de fidelitat al llegat cultural rebut i al particularisme col·lectiu heretat, els quals cal estudiar severament i conrear amorosament, no per mirar arrere amb embaladiment narcisista, ni encara menys per a la defensa de cap immobilisme en nom de la tradició, sinó per tal de poder posar ferms els peus en terra i fer cara al futur amb seguretat, amb consciència de força real de la pròpia personalitat». És tot un programa, com vegeu. La seva pròpia formació intel·lectual i professional el portarà a l'interès per la cultura popular. Fou membre qualificat representant de la generació del 32 que va covar la Universitat de València, l'últim representant i l'únic que va mantenir fins als darrers anys i en solitari l'esperit que la va animar. Una generació especialíssima dins del context valencià, formada majoritàriament per investigadors, historiadors i filòlegs, no sols preocupats pel passat i el present de la seva societat, sinó també per valencianitzar la universitat, allunyant-se de la mentalitat de professor, funcionari o buròcrata. No volien admetre la desvinculació de la cultura en majúscules de la cultura nacional i popular desdanyada per la universitat i calia lluitar, combatre contra dos poderosos enemics, el provincialisme i el diletantisme. Lligada a aquesta motivació, cal parlar de la seva vinculació a una determinada escola lingüística. D'alguna forma, la seva vida intel·lectual comença i transcorre assenyalada pel fet de la seva selecció en 1931 com a becari del Centro de Estudios Históricos de la Junta de Ampliación de Estudios e Investigaciones Científicas, un ressò, ja sabeu, de la Institució Lliure d'Ensenyança, dirigit per Ramon Menéndez Pidal. S'especialitzà en fonètica i dialectologia sota el mestratge Tomàs Navarro Tomàs. Aquella escola lingüística, l'escola culturalista, integra en la seva ciència des de la toponímia a la gramàtica històrica, literatura, estilística, dialectologia, rudiments de sociolingüística, la història cultural i social. La llengua és un fet històric o cultural, una manifestació oral de la idiosincràsia col·lectiva d'un poble. No és tan sols un sistema de signes útils per a comunicar, sinó que també és, com diu Don Manuel, una xarxa on són preservades les més entranyables formes de vida i de pensament de cada comunitat individual. I per això ell proclamava: l'extermini d'una llengua vol dir també l'extermini d'una cultura. El món s'empobreix cada vegada que desapareix una cultura. L'extermini d'una llengua, d'una cultura i d'un poble són una sola i mateixa cosa. A més, els contactes entre dialectologia i cultura popular sempre han estat molt freqüents. Els contactes evidents perquè els objectes d'anàlisi són ben semblants. Les interrelacions nombroses i sovint els problemes i mètodes de totes dues disciplines han estat pareguts.
Es tractava, en definitiva, de fer un estudi conjunt de paraules i coses, que, a més d'ampliar i aclarir la tasca del dialectòleg, pogués contribuir a il·lustrar la història de la civilització amb l'ajut dels fets lingüístics. Aquest és l'origen, d'altra banda, del moviment, el programa del qual va trobar una expressió ben significativa en la revista, perdoneu-me l'alemany, Wörter und Sachen, paraules i coses, que començà a publicar-se a Heidelberg l'any 1909. La influència d'aquesta escola alemana li arribà a Sánchez Guarner ben directament, no sols pel camí de l'escola espanyola, sinó també pels primers viatges d'estudi a Alemanya. Ell mateix diu, coses i paraules, un principi d'execució no sempre fàcil, però sí molt suggeridor per tal com està el vocabulari íntimament relacionat amb la cultura popular. Un poble no significa en el concert històric ni menys ni més que allò que representa la seva cultura. La distància de les paraules a les coses és ben curta i a Sánchez Guarner l'interès pel que la gent pensa, diu o fa, pels objectes, per les coses, li resultava tan atractiu com el seu primer interès professional pels mots, per les paraules. Sánchez no sols troba proximitat entre la dialectologia i la cultura popular, sinó inclús algunes interrelacions entre aquesta i la filologia. Diu, el folclorista científic, per la publicació dels materials de la literatura popular, es serveix de la mateixa metodologia que el filòleg per a l'edició de textos, puisque la problemàtica és la mateixa. En editar l'Oncle Canyís, de Joaquim Amo, assenyala també el profit que en poden traure els filòlegs per estar escrites en un llenguatge deliberadament dialectal, en un parlar comarcal perifèric, plenament aliè a tota gramaticalització, i faran així la delícia dels filòlegs. Sánchez Guarner té el mèrit d'haver incorporat amb dignitat l'estudi de la cultura popular a una dimensió científica, com en la filologia posa al nostre servei unes actituds, unes preocupacions amb rigor metodològic i els coneixements més avançats en aquell temps a la península Ibèrica. Amb ell, aquells estudis, habitualment a mans d'aficionats, passen de la prehistòria a la història. En tot cas, el seu problema va ser la traumàtica separació de la universitat forçada per la repressió franquista. Els seus amplis coneixements s'haurien enriquit amb el complement de la docència, amb la formació de deixebles i estudiosos de les nostres realitats amb els quals hauria intercanviat idees. A més de la seva sòlida formació, cal destacar que tingué l'oportunitat d'una dedicació pràctica i un contacte llarg amb temes i assumptes de la cultura popular. En referix a les enquestes que va fer per tota la península i especialment al domini lingüístic català per a l'Atlas Lingüístico de la península Ibèrica des de 1964 fins a 1952. Sánchez Guarner va treballar a Andalusia, Extremadura, Castella, La Rioja, Aragó, Navarra i el País Basc i en Francesc de Borja Moll feu enquestes al domini lingüístic, especialment als Pirineus i després de 1965 al País Valencià. La Guerra Espanyola, ja sabeu, i la presó van interrompir, però després de 1947 es van iniciar de nou les activitats a la Franja de Ponent i l'estiu del 52 a la Catalunya Nord. La tria dels pobles es feia evidentment per raons dialectològiques, però també estava motivada per la cultura popular. Diu Sánchez, foren preferits pobles petits i allunyats de les rutes importants de comunicació en els quals la parla i la cultura popular tradicionals solen mantenir-se quasi incontaminades de la influència de les formes més regulars i uniformes de les poblacions importants. El mateix qüestionari posava
Sánchez Warner en contacte constant amb la cultura popular. Estava dividit en dues seccions i si la primera tractava d'esbrinar la fonètica, la morfologia i la sintaxi, la segona cercava directament i conjuntament el lèxic i la etnografia. L'Alpi havia nascut d'una preocupació que unia lingüistes i etnògrafs, evitar la ràpida desaparició dels dialectes i de la cultura popular que el Congrés Internacional de Lingüística de 1928 havia previst. Sánchez Warner va assumir de bell antuvi i ben intensament aquesta inquietud i no l'abandonaria mai. Ell era conscient de que la nostra, diu, generació té el deure d'inventariar amb fidelitat aquells trets comunitaris característics de venerable elaboració secular que ja sabem que es troben en vespres de desaparèixer, anorreats per la civilització tècnica, urbanòfila i massificada. I serà justament en aquesta primera època quan començarà a recollir i divulgar dictats tòpics i dites populars, demostrant la veritat d'aquell aforisme que diu que no hi ha temes menors, que sols és menor la manera de tractar els assumptes. El seu primer treball en aquest camp el publicarà precisament a Mallorca, l'emblemàtic any 1936, al butlletí del diccionari amb el títol de Locucions tòpiques valencianes. Dins d'aquest capítol caldria valorar també la influència que en la seva dedicació etnogràfica va tenir, sens dubte, el fet de treballar de redactor del diccionari català-valencià-balear a Mallorca des de l'excarceració l'any 1943 fins a l'agost de 1959. Els articles passaven tots per les seues mans. En feia una primera redacció i tenia a la seva disposició la famosa calaixera, tan plena d'informacions de tota mena. El diccionari no és sols un gran monument ofert per les illes a tota la romanística, sinó que també resulta una profitosa font i un aprofitable arxiu dels més diversos documents i dades de la cultura popular. En la seva estada mallorquina va enllestir i publicar un bon conjunt de reeixides obres de la cultura popular, el calendari de refranys, folclore geogràfic de la comarca d'Alcoi, l'art del vidre a Mallorca, els vents segons la cultura popular, els molins de vent de Mallorca, el cant de la Sibila, d'alguna manera, en la frontera de la cultura popular, el lèxic mariner del Mediterrani, les barraques valencianes, dictats tòpics de la comarca de Dénia, Pego i la Marina. La incorporació i el retorn a la seva València s'inaugurà amb la primera edició del Cançoneret Valencià de Nadal. Dos anys més tard farà una incursió pel nostre urbanisme popular, tipus estructurals de les poblacions valencianes, i de seguida iniciarà la publicació de la seva monumental obra Els pobles valencians parlen els uns dels altres, reeditada en 1982, feina que proseguiria amb l'elaboració del cànem a la Vall d'Uixó, la processó valenciana al Corpus, a més d'estudis sobre teatre popular, els costums valencians del 400 o diferents i magnífics pròlegs i estudis liminars a diverses obres de literatura popular, de l'edició de les quals tingué cura. També, en la seva incidència en la cultura, ve de la seva funció de suplència, que s'imposa a si mateix donades les urgències tan primàries del seu i nostre país. Deia, no sóc qui ni tampoc tinc elements per a un treball de tanta envergadura com seria la replega sistemàtica i l'estudi científic del cançoner i les tradicions del Nadal al País Valencià. Però vaig voler encetar la tasca que uns altres continuaran millorant-la amb importants i copioses esmenes i afegidures. No obstant això, amb aquesta abnegada funció, Sánchez ens va anar obrint uns camins que després ja podem recórrer amb una mica més de llum i ens va ensenyar a fer-ho rigorosament i documentat.
La seva activitat etnogràfica ve motivada així mateix per la militància investigadora, és a dir, la tasca d'omplir en un temps de mancances bàsiques i de perills enormes per a la supervivència que l'induí a autoimposar-se uns treballs d'oblit flagrant i improrrogable. També una gran aportació és l'estudi, no sé com vaig de temps. Encara teniu els 5 minuts que ja us he robat. És la seva aportació a analitzar els problemes de la pròpia cultura popular al País Valencià. Per un costat, com hem dit, el desprestigi de la pròpia denominació. Hom abusa tant de la paraula folklore que l'ha envilida. Caldrà dir-li cultura popular. El fet de la dictadura franquista. És que tinc l'això de no passar-me. Així mateix, és conscient que la seva generació hi arriba tard per a fer la catalogació més completa de la cultura popular. Era el que havien d'haver fet els investigadors del 800 abans del triomf de la revolució industrial i tecnològica. Diu, ara la feina és molt més laboriosa i a vegades ja cal reconstruir, tasca sempre arriscada i amb greus dificultats. La situació que troba és de desconeixement i subvaloració. El folklore valencià està subvalorat perquè ha estat poc estudiat i encara menys divulgat. La majoria dels valencians el desconeixen gairebé totalment i quan volen donar projecció folklòrica al seu esplai solen emprar el folklore d'una altra regió. I damunt, la inflació de tòpics i el folklorisme per alimentar un patriotisme sentimental sense cap desig de restauració nacional, el convertir i seguir mantenint el País Valencià com a comunitat invertebrada. Diu Don Manuel, amb bona fe, però poc documentats, els fallers de València i els foguerers d'Alacant, i no tant però també els gaieters de Castelló, emmollen la riquesa i la complexitat folklòrica del país dins d'uns estereotips prefabricats i en bona part artificiosos. El mestre Sanchis, al contrari, sempre va rebutjar les exaltacions líriques dels apologetes que, indocumentats o interessats, propugnen nacionalismes amb orgullosa pretensió de superioritat. Una altra de les dificultats que analitza Sanchis és la manca de metodologia científica en els estudiosos que el precediren, els quals feien les observacions espontàniament sense qüestionari ni esquema previ. Repleguen dades i no s'ocupaven d'ordenar a posteriori les seues troballes. Avisa de les dues tentacions, el passatisme i el parialisme. Prou que sabem que aquell camí literari, si el transitàvem massa, esdevindria una via morta, un atzucat. Però cal que a València no estem gens saturats de parialisme autèntic, sinó que, ben al contrari, posseïm molt poca informació sobre les nostres comarques, principalment les perifèriques. Un dels reptes de la nostra cultura en general i de la popular en particular és, segons Sanchis Guarner, l'alteració produïda pel boom turístic. Una de les comarques és la Marina i allà diu que hem de celebrar que tots aquests canvis econòmics hagin significat una important pujada del nivell de vida dels blavets, els que ara ja no han d'emigrar. Al contrari, ara són els blavets, els visitats, i el profit que en trauen els ha permès millorar de manera molt important la condició del seu viure. Però cal lamentar la culturació, la desorientació imposada al turista. En conjunt, és una valuosa... Vaig a tallar i anar cap al final. És una molt valuosa aportació. Ara el que venia era el seguir analitzant els problemes que Don Manuel va detectar. I, en definitiva, una aportació a la recuperació cultural i civil, a l'amor al seu poble, perquè volia que nosaltres, ben assabentats i desvetllats,
i portats per un patriotisme sempre crític, ens capacitaren per exiliar la ignomínia, la marginació nacional, arribant al ple domini de la terra, per la via de la fidelitat a un mateix, a la terra, al poble, a la cultura, però sempre afirmant, negant el passatisme, afirmant cap al futur, en un sentit dinàmic, manca de futur, tot present que nega el seu ahir. Sabent el que hem estat, sabrem millor el que som i el que volem ser. Justament si som un poble és gràcies als testimonis sempre renovats i renovables de la nostra existència. I això, per a Sánchez Guarner, és la cultura. I ho reitera, no som cap producte de la natura, sinó de la cultura. I la cultura només existeix com a actualització d'una tradició en una valoració permanent, en una creació contínua. Per això, cultura i poble, per a ell, van íntimament unides i s'abraonen a la llengua. Qui renuncia a la seva llengua, renuncia a la seva pàtria, dirà. Un poble que renuncia a la seva llengua és un poble en el trànsit de la mort, donat que de tots els signes diferencials d'un poble, la llengua n'és el més notori i el que li dona ensems, coherència i cohesió. Cultura i supervivència les veia estretament lligades amb el futur del poble. Les últimes paraules seues, escrites, divulgades, dites en públic, diuen: allò que realment crea els pobles, la voluntat de ser, la tasca a fer, la unitat en el treball comú. I la pàtria, més que anomenar-se pàtria, en llatí, Vaterland en alemany, s'hauria d'anomenar no la terra dels pares, sinó la terra dels fills, perquè la pàtria sempre és un projecte, és una cosa que hem de realitzar amb les arrels ben sòlides, ben clarificades, ben fondes, però mirant endavant, sempre endavant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Alfons Llorenç, per aquesta visió que heu sabut transmetre'ns per posar l'erudició, la intel·ligència i el servei al país de Manuel Sánchez Guarner en la creació d'una cultura i d'una llengua cultes, depurades de vulgarismes i tanmateix amb la presència de l'element popular, d'aquella autèntica llengua popular plena de frescor i de suc, reblida d'arcaïsmes i enriquida en la morfologia i el vocabulari per les variants dels diferents dialectes comarcals i dels argots de cada ofici. Són paraules d'ell, són paraules de Sánchez Guarner. I passam ara a la dialectologia. Ens parlarà de Manuel Sánchez Guarner i el català occidental en Ramon Sistach, que és professor emèrit de la Universitat de Lleida, es va doctorar a la Universitat de Barcelona, és reconegudíssim dialectòleg i romanista, especialista en els dialectes occidentals del català, però també en occità i en aragonès, membre actualment de la nova Acadèmia Aragonesa de la Llengua i durant molts anys, i encara ara persona imprescindible de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, en la qual ha estat secretari, tresorer, vicepresident, president, que m'ha precedit, i ja dic jo que persona imprescindible. És vostra la paraula. Molt bé, moltes. Permeteu-me primer de tot expressar l'agraïment a l'Acadèmia Valenciana per l'oportunitat de participar en l'homenatge al mestre i també agrair doncs, les paraules de presentació del president de la secció filològica. Aniré per feina perquè la meva intenció és dir el màxim de coses possibles, però m'aturaré allà on toca aturar-me i ja està. No us voldria pas atabalar. Bé, per això havia pensat organitzar la meva intervenció d'aquesta manera. He estat dubtant
la recepció personal, és a dir, com jo he entès Sánchez Guarner, havia d'anar al començament o al final. No ho interpreteu com un excés d'ego, posar-ho davant de tot, sinó que em fa l'efecte que és una bona manera d'entendre quins són els meus pressupòsits, o el meu punt de vista sobre el personatge per entendre més bé el conjunt de l'anàlisi. Després parlaré de la relació de Sánchez Guarner amb el català occidental i després a l'inversa, del català occidental amb Sánchez Guarner, que ja veureu que no és exactament recíproca. I finalment presentaré unes perspectives. Bé, començant pel començament. Una foto en la qual jo no hi tinc res a veure. No hi tinc res a veure perquè o no havia nascut o tot just havia nascut i era un xiquet. Però no he trobat la foto que m'interessava, que era alguna foto relacionada amb els cursos de la Porciúncula a Mallorca, a Serenal. Els cursos de lingüística catalana, als quals hi vaig anar a l'època d'estudiant, devia ser doncs, la segona meitat dels anys 70 del segle passat, que és on vaig tenir l'ocasió de conèixer els tres personatges que surten a la fotografia, Francesc de Borja Moll, Aina Moll, la seva filla, i Manuel Sánchez Guarner. En el cas, els va tenir com a professors dels cursos, però en el cas de Francesc de Borja Moll, dos o tres estudiants vam anar a fer un xocolata amb ell. Vam anar a una cafeteria de la plaça, crec recordar que era de la plaça Espanya de Palma, i allà vam passar una tarda amb ell, ens va convidar un xocolata i vam estar parlant llarg i sencer. I després, en el cas de Manuel Sánchez Guarner, jo en aquella època i encara ara sóc molt tímid, no havia gosat a presentar-m'hi, però va donar la casualitat que en el moment de marxar, d'agafar l'avió, ell estava esperant, jo esperava l'avió de Barcelona, ell l'avió de València, i vam coincidir a la sala. I aleshores allà no em vaig poder estar d'abordar-lo, i també vaig tenir una conversació intensa. Jo crec que amb dues converses, la conversa amb Francesc de Borja Moll i la conversa amb Manuel Sánchez Guarner, em van orientar definitivament cap als meus estudis de dialectologia, i sobretot em van recomanar molt especialment que me dediqués als estudis dels parlars, a l'estudi dels parlars de la Franja. Bé, d'on venia, però, la passió que tenia jo per Sánchez Guarner? Si era, malgrat tot, un estudiant, devia ser de segon, de tercer, de carrera. Jo recordeu que en aquella època els estudis de filologia eren 5 anys. Doncs el meu coneixement passiu de Sánchez Guarner ja venia de molt temps abans. Us explico una anècdota que he explicat en alguna altra ocasió. La meva entrada en el món de la, podríem dir-ne, de la catalanística, utilitzant un terme modern, es va produir cap allà, devia ser els 12 o 13 anys. Jo tot just començava a parlar català, perquè a casa meva, malgrat que mon pare era catalanoparlant, m'havien criat en castellà, i allò a la pubertat vaig començar a esmelenar-me i començar a recuperar el que considerava que era la llengua que m'havien negat. Però en tot cas jo no sabia fer la O amb un canut en qüestions relacionades amb català. Però jo, a diferència del president de la secció filològica, jo els llibres no els robo, jo els pago. I aleshores em van llogar per ensobrar, d'amagat de casa, em van llogar per ensobrar, em va quedar la llengua escaldada, perquè allò, posar cartes dins de sobres i allò, llepar, i també el segell, tot llepat, no? I aleshores, amb aquells 4 ralets que em vaig guanyar, vaig pensar, em compraré un llibre. I vaig entrar a una llibreria i vaig veure
el llibre de l'esquerra. Nosaltres, els valencians. I jo, que ja vaig néixer dialectòleg, segurament, pensava, home, al poble diem nantres, a Barcelona diuen nosaltres, però jo feia estades molt llargues a València per qüestions familiars i a Borriana també. I aleshores pensava, no, no pot ser, això està equivocat, perquè jo sempre sentia que diuen nosaltres i no nosaltres, això deu estar equivocat, i per curiositat em vaig comprar el llibre. Clar, va ser l'impacte, va ser brutal, segurament superior a la meva capacitat d'assumir-lo, perquè estava a l'edat de llegir Tintín a la Lluna. I aleshores em va crear, doncs, allò que en castellà en diuen una paraula preciosa, una desazón, no? I tant és així que el proper viatge que vaig fer a València me va faltar temps per entrar a una llibreria a buscar coses. I vaig trobar dos llibres. Un no el vaig comprar a la llibreria, sinó que vaig comprar una paradeta al carrer. Un era Nosaltres els valencians, La llengua dels valencians, de Sánchez Guarner, i un altre era En defensa de la llengua valenciana, de Miquel Lerno Guerol. Imagineu-vos quins inputs més bèsties que em van arribar de cop i volta. I vaig pensar que, després de la lectura de tots dos llibres, vaig pensar que m'identificava molt amb Nosaltres, amb La llengua dels valencians, de Sánchez Guarner, i en canvi vaig pensar que l'altre hauria estat molt adequat per a mon pare, que s'hi hauria identificat molt bé, perquè no em vaig poder estar de fer d'establir una correlació entre molts sentiments que m'amoïnaven a mi personalment, perquè d'alguna manera els vivia. La procedència de la franja, el fet d'aquests dubtes i què sóc, on he d'anar a parar, sóc català, sóc aragonès, hi ha alguna cosa vinculada a la llengua o en canvi la identificació és amb un territori històric. És a dir, hi havia una sèrie de dubtes que tenia, i veure que en un altre racó del món hi havia també dubtes o discussions o polèmiques sobre tot això, doncs em va ajudar, no sé què, però em va ajudar segurament. En un altre moment us podria explicar com vaig conèixer Joan Fuster als 15 anys, però això ja és matèria d'una altra xerrada. En tot cas, aquesta influència de Sánchez Guarner sí que l'ha viscuda tota la vida, i tant és així que quan vaig començar el meu exercici docent, encara en l'època d'estudiant a Barcelona, un cop vaig superar el famós Jeroni Marbà, que no em servia gaire per als meus dubtes i per als meus neguits, sí que aquests tres colors, per a mi, que presidien la meva taula i que eren els meus llibres de consulta, i que tenien aquest aire sanchis-guarnerià, per dir-ho així. Ahir vaig pensar que podia haver posat una altra diapositiva, perquè després, als anys 80, 1980, hi vaig anar a Lleida a començar a treballar a la universitat, i aleshores van ser uns altres tres colors els que van guiar també bona part de la meva docència, que van ser els tres colors del curs de gramàtica normativa de l'ICE de la Universitat de València, que també, justament, també són tres volums amb tres colors diferents. Bé, fins aquí, doncs, aquesta breu introducció, perquè vegeu que no és un aspecte que hagi de ser necessàriament compartit pels meus paisans o per la gent que m'envolta a les Terres de Lleida. Evidentment, la relació entre Moll i Sánchez i l'obra del diccionari segurament tenen molta relació, doncs, amb el coneixement de Sánchez sobre el català nord-occidental. Però, com ha estat ja assenyalat en altres moments, és sobretot els viatges per fer les enquestes de l'àlex lingüístic de la península Ibèrica, allò que segurament li va donar el coneixement empíric sobre els diferents parlars catalans.
Aquí he posat, evidentment no ho podeu llegir, però ja dono una idea que seguint la terminologia d'Alcover, en el cas de l'Alpi devia haver col·laboradors que tenien molta son i col·laboradors que tenien poca son. En veure la desproporció entre els punts d'enquesta en un cantó i en un altre de la península Ibèrica per contraposició al centre. Bé, pel que fa al català nord-occidental, i sense entrar en la qüestió del límit sud, fins on arriba el nord-occidental, sí que aquests són els punts que podíem considerar bàsicament nord-occidentals, i he posat en color rosa dos punts més, que són parlars que en principi hauríem de considerar externs, com el cas del Benasquès, aquell, com n'havia dit José Antonio Saura, ornitorrinco lingüístico, i el cas de Fons, un parlar que és bàsicament aragonès, però que presenta molts elements afins amb el català. Bé, aquests són els punts d'enquesta. En el moment de realitzar aquestes enquestes veiem que no hi ha una correspondència exacta amb els colors anteriors. I és que l'enquesta corresponent a Sant Esteve de Llitera i l'enquesta corresponent a la Pobla o la Pobla de Roda, pobles que considerem bàsicament dins del català, encara que realment pot ser fins i tot discutible, perquè sobretot en el cas de la Pobla de Roda té molts elements aragonesos, però que bàsicament l'estructura bàsica encara la considerem catalana, i tanmateix van ser entrevistats, no per l'equip Moll-Sanchis, que van fer totes les enquestes dels territoris de llengua catalana, sinó per l'equip Rodríguez-Castellano-Sanchis, que són els que van fer les enquestes corresponents a l'Aragó. No deixa de ser curiós també que les enquestes corresponents a Aragó, al castellà d'Aragó i a l'aragonès, les fessin un valencià i un asturià. Bé, però en tot cas hi ha dos punts, doncs, que la van fer, Sanchis la va fer, però dins l'equip d'Aragó i no dins l'equip dedicat a la llengua catalana. Això d'alguna manera ens dona la pista que la qüestió dels límits en aquell moment encara no estava prou clara. I a baix de tot, potser no ho podeu veure, però hi he posat un altre color, és l'enquesta corresponent a Aiguaviva de Bergantes. L'enquesta d'Aiguaviva de Bergantes, n'hi van fer dues, una penso que va ser el 1934 i una altra no sé si va ser el 48. La primera la van fer Rodríguez Castellano i Sanchis, i la segona Sanchis i Moll. Segurament Sanchis devia veure que allò no acabava de lligar com aragonès, malgrat el que havia dit Menéndez Pidal, i aleshores la devia voler tornar a enquestar, i aquesta vegada en companyia de Moll. Fruit de tot això, doncs ja se n'ha parlat, la notícia de l'Habla d'Aiguaviva d'Aragón, on ens dona finalment... acaba de tallar la frontera sud de la franja, és a dir, la frontera sud del... sud no, la frontera oest del català a la part del Matarranya. Per cert, que amb posterioritat a la publicació a la revista de Filologia Espanyola, que és de l'any 49, crec que va ser el 66, va sortir el manual intitulat Dialectologia Espanyola de Zamora Vicente, on encara posaven no solament Aiguaviva, sinó tots els parlars del Matarranya a la banda de l'aragonès. O sigui que o no se l'havia llegit, o el pes del Menéndez Pidalisme era tan fort que ningú no s'atrevia a corregir el mestre. Bé, fruit també d'aquest coneixement, també ha estat esmentat diverses vegades al llarg d'aquestes jornades, els estudis lèxics, on donen una informació
meravellosa i pormenoritzada dels parlars occidentals, no solament dels occidentals, però en tot cas poques vegades havíem trobat informació tan precisa. Jo crec que destaca especialment el dels noms del Muricec. Una altra qüestió que crec que cal destacar de Sanchis és el que podríem dir-ne la taxonomia dialectal. La descripció precisa, després aquestes descripcions van ser represes per Joan Beny i retocades fins a cert punt, però hi va haver per part de Sanchis molta precisió. Fixeu-vos que ell utilitza l'expressió català occidental i no pas català nord-occidental. Tanmateix, és a dir, català occidental i valencià, però en canvi parla de grup occidental, on reuneix el que ara en diem català nord-occidental i el valencià. Jo em voldria destacar una cosa, que és el que diu sobre el tortosí. Diu, Tortosa es troba en el trànsit de València i el Principat. Els tortosins que en tenen consciència i es vanten de la seva situació intermèdia anomenen enfàticament tortosí el seu parlar de transició. En un altre moment diu, el sentiment lingüístic dels parlants, segons el qual responen, si hom els pregunta com parlen, és que els de dellà al Sénia, o límit político-administratiu, parlen tortosí o català, i els del sud d'aquell riu parlen valencià. M'interessa destacar-ho perquè en un moment que la geolingüística parlava només d'isoglosses i feia descripcions exclusivament lingüístiques, Sanchis ja ens està apuntant algunes coses que s'han fet després, com per exemple els estudis de percepció, la inclusió de la visió sociolingüística dins de la dialectologia, fins i tot coses tan modernes com parlem ara de la lingüística emocional. Aquesta visió d'alguna manera ja la tenia i ja l'avançava. Els dialectes no són solament una sèrie d'isoglosses marcades sobre un mapa, sinó que també són percepció de les coses, són sentiments, són altra cosa més enllà de les isoglosses. L'altre gran aspecte dels estudis de Sanchis sobre el català occidental és la diacronia. L'intent d'interpretar l'origen de la divisió dialectal i l'origen del català occidental a través del substrat. Un tema que, com sabeu, ha sigut prou discutit, però en tot cas va ser un dels primers a donar una idea clara del per què. Després aquest per què es pot discutir o es pot complementar amb altres informacions, però va ser una idea valenta molt doncs en clau del que feia la romanística doncs en l'època. Però suposo que aquí el col·lega potser em podrà dir alguna cosa sobre el tema. Bé, recepció de Sanchis Guarner en català nord-occidental. Aquest hauria de ser el punt central de la intervenció, però no l'és, perquè he de reconèixer que quan me van dir de parlar sobre això, primer vaig pensar, vaig fer molt content que m'ho proposessin, però després vaig pensar, ai mare de Déu, hi ha molt poca cosa, hi ha molt poca cosa. Però anem a analitzar-la. I em va bé de citar el Cové quan diu, parlant de la Seu d'Urgell, el dietari de l'Eixida Filològica de 1906, pel Pirineu, de la Seu d'Urgell diu, «Mos trobam amb lo mateix que a les altres bandes, la influència del parlar de Barcelona damunt la gent instruïda i correguda». Vés a saber què vol dir la gent correguda. Aquella influència va desaparèixer o recular, fa desaparèixer o recular en els llogarets arraconats les especialitats del llenguatge característiques d'aquella regió. Sobre Andorra, resulta molt consemblant al de la Seu, però sense tantes d'invasions del dialecte barceloní. Sobre Tremp,
Com Tremp és la capital de la conca del seu nom i de totes aquestes muntanyes i està més en contacte amb Lleida i amb Barcelona, s'hi nota tot d'una una poderosa invasió del dialecte barceloní, que es manifesta preferentment en les persones de certa cultura i corregudes. Això fa que resulti una divergència entre el parlar dels nois i de gent illetrada i el parlar d'aquelles altres persones, divergència que trobam tot d'una entre la gent que tenim aplegada. Bé, l'orientació filobarcelonina dels parlars de Ponent, doncs, a diferència del que sembla que havia passat al segle XIX, si seguim les tesis que ha proposat Albert Rosich sobre el model de locució i ortofonia que havia estat fins i tot a Barcelona el model occidental, sembla que al tombant de segle les coses canvien i comença el Pirineu, doncs, una influència abassegadora del català de Barcelona. I no solament al Pirineu, sinó també a la Plana, especialment doncs, a la vall del Segre i les poblacions que són en l'antic camí ral, la ruta cap a Madrid, per dir-ho així. Tot això coincideix amb el noucentisme, també va ser assenyalat ahir en un moment determinat, la creació d'una Catalunya mítica en la qual el català nord-occidental són una mica els buits i nous i cartes que no lliguen. És allò que no acaba d'encaixar exactament, que és una mena d'imperfecció en un model ideal. Les causes de tot això són diverses. Una agrarització enorme del territori, la pèrdua de les indústries manufactureres per esdevenir el secà, el graner de Catalunya i l'horta, doncs l'horta de la gran abastidora de fruita de Catalunya, la centralització de les rutes de comunicació i dels centres de presa de decisions, les grans destruccions que pateix Lleida com a capital de Ponent, que cada segle és destruïda, ara ja tremolem perquè ja portem 22 anys de segle i encara no ens han destruït, l'última vegada va ser el 38, recordeu que Lleida, el front se va estabilitzar a Lleida i va estar pràcticament un any aturat a banda i banda del riu, és a dir, amb barris d'un cantó i barris de l'altre, clar. Tot això té un pes també en la poca promoció de la ciutat. La revolució industrial, la industrialització primer de les conques fluvials orientals de Catalunya i després el creixement desmesurat de Barcelona, que crea un país desequilibrat, la conversió de Lleida en una ciutat de militars i capellans, i parlant de capellans, el trist paper que va tenir el bisbat de Lleida i que ha tingut fins als nostres dies, a diferència potser del d'Urgell, el bisbat de Lleida sempre ha estat molt castellanista, tremendament castellanista, amb l'excusa que bona part dels seus capellans eren aragonesos i que bona part del seu territori era castellanòfon, sempre la imposició del castellà ha estat absoluta. Així com altres bisbats catalans van ser reducte una mica fins i tot del model de llengua, el model de català, en certa manera, l'ha transmès l'Església, en canvi, doncs, de Lleida, tot això, res de res. En fi, tot això ha creat una mena de, entre moltes generacions, una mena de catalanisme acomplexat. Altres vegades he dit que, a diferència de les terres de Tortosa, que sempre s'han vist una mica les terres de l'Ebre, una mica al mig entre dos territoris històrics, les terres de Lleida no, sempre han estat d'un catalanisme molt, molt sentit. Recordeu, doncs, els presidents de la Generalitat que hi ha hagut, no? Companys, que era del Terròs, Macià era de Vilanova, però de fet a la pràctica era de les Borges, de fet parlava més occidental Macià en els seus discursos que no pas Companys.
És a dir, sempre hi ha hagut un catalanisme molt sentit, possiblement pel fet de ser frontera amb l'Aragó, i en canvi aquest catalanisme tan sentit no era correspost. No era correspost perquè no encaixava dins el model. A més, Lleida franquista allà ja des de 1938, un any abans que la resta de Catalunya, rep una pressió fortíssima que arriba fins al punt, als anys 50 i començaments dels 60, d'intentar passar Lleida a l'Aragó. Això va ser segurament un error del franquisme perquè hi van donar un punt més de volta a una societat derrotada que, en canvi, davant d'aquesta possibilitat, va reaccionar. I fins i tot les elites filofranquistes de la ciutat això s'hi van oposar. Aquesta reacció segurament és la base del catalanisme recuperat posterior de Lleida. El catalanisme que té, doncs, d'alguna manera el seu punt de partida, doncs, de fet és la diapositiva següent, amb la revista, amb el grup al costat de la revista o al voltant de la revista Labor, i que, doncs, tot això ha estat descrit primer al llibre Lleida, poema, problema i realitat, de diversos autors, i després a l'estudi que va ser la seva tesi doctoral de Miquel Pueyo, Lleida ni blancs ni negres però espanyols. Tot això va provocar, i miro d'anar acabant, una reacció molt fortament catalanista, unitarista, en la qual, com que hi havia hagut el leridanisme, que havia estat aquest intent de passar Lleida a l'Aragó, de fins i tot s'havia arribat a parlar d'una llengua lleidatana diferent de la catalana, etc. Tot això va provocar una reacció molt forta, unitarista i molt en clau de fer pinya amb Barcelona. Això ha afectat les generacions grans, de gent que ha conreat la llengua, els escriptors, els actors culturals d'una generació. Tot això, avanço i acabo, ha provocat una reacció molt més moderna, i aquí sí que crec que hi ha aquest punt, si em permeteu el neologisme, que ja va ser utilitzat ahir, de neo-Sánchez-Guarnerianisme. Aquí hi ha diversos actors culturals de les Terres de Ponent, però jo voldria destacar una cosa. El Departament de Filologia Catalana, actualment de Filologia Catalana i Comunicació de la Universitat, segurament demà hi haurà desaparegut, per cert, per la reconversió que hi ha dins la universitat, en aquest departament hi va haver una sèrie de professors, alguns, com he dit, com jo, Sánchez-Guarnerià, però també hi ha hagut algun professor valencià, el cas de l'Amadeu Viana, per exemple. Hem tingut també alumnes valencians destacats, com és el cas de Rafa Molina, que ha estat molt de temps regidor a l'Ajuntament de Balaguer i ha estat impulsor del teatre a Balaguer, o per exemple Victorià Gómez Labrado també va ser alumne nostre. És a dir, hem tingut diversa gent que han contribuït una mica a canviar aquesta visió generacional de relació amb el català. La universitat té, en principi, poca influència, però el que sí que és important és que més del 80% del professorat d'instituts des dels anys 80 fins ara a les Terres de Ponent l'hem format nosaltres. I aquí està la clau. No és que nosaltres hàgim fet canviar res, la societat ha canviat, però segurament hi hem contribuït. I ara hi ha una nova percepció, d'allò del de Lleida que fa riure, a Barcelona
doncs ara és el de Barcelona que fa riure a Lleida, perquè la gent de Lleida té la percepció que els de Barcelona parlen tots castellà, i que quan parlen català és allò del, com diu la bossa aquesta, no? Els de Barcelona tots tenen un canari, perquè tots diuen tinc canari, en comptes de ja hi d'anar, com diem nosaltres, tinc canari. Ja sé que alguns de vosaltres us pugen els colors a la cara, perquè té aquí també, Déu-n'hi-do si es diu això, però ja, com diu la bossa, cada vegada que es diu això mor un centenar de filòlegs. Vull dir, totes aquestes coses, ara és el de Barcelona qui fa riure els de Lleida. Ha canviat molt aquesta percepció, segurament hi ha hagut moltes bugades en les quals hem perdut molts llençols, però ara ens comencem a plantejar si al costat dels tres pols de la llengua, Barcelona, València i Palma, Lleida, amb els nostres estimats Indíbil i Mandoni acabats de restaurar, fa tot just un mes que els hem recuperat, no podrà ser un nou pol també de catalanitat lingüística, i també un nou model, potser alternatiu i potser amb una centralitat més gran dins el conjunt del català, pel fet de ser una mica d'aquí i una mica d'allà. I, en fi, honor i homenatge als mestres, i amb això acabem. Gràcies. No es pot, en cap banda, traçar límits precisos entre els dialectes, i els habitants d'un poble comprenen sempre els d'un poble veí, emprant cadascú el seu propi parlar. Damunt el sentiment de tal correspondència pot constituir-se una llengua comuna, que no és un idioma nou, i el qual serveixen de model els parlars dotats d'un prestigi superior. Tot això que explicava Ramon Sistach a partir de la posició de Manuel Sanchis Guarner, que era extraordinàriament moderna en el seu moment i encara ara. No un erudit, no un filòleg generalista, sinó un erudit i un filòleg especialista en molts diversos camps, i sa part especialista de generalista pel nivell d'aprofundiment immens que suposa a ser especialista en diversos camps que tanmateix s'havia connectat. I ara passam al camp de la història de la llengua, i parlarà de Sanchis Guarner i la història de la llengua Miquel Nicolàs, que és professor d'aquesta facultat en què ens trobam, que és especialista en història de la llengua i també en altres camps com el multilingüisme, la gestió de serveis lingüístics, l'anàlisi crítica del discurs o la didàctica de l'escriptura acadèmica. Teniu la paraula. Gràcies, Nicolau, i gràcies als organitzadors del simposi per la invitació a parlar d'aquest tema, una invitació, vull advertir-ho, que jo hauria d'haver declinat amb bon criteri, perquè no sóc ni de bon tros la persona més indicada per abordar aquest tema. Jo recorde el que em deien els dominics, doctores ecclesia habet, i jo no passe d'un infiltrat en aquest camp. Però bé, el mal ja està fet, de manera que m'hi llançaré i farem el que podrem. A veure, jo he pensat, previst, que la meva exposició podria centrar-se en aquestes quatre idees principals: els antecedents de Sanchis Guarner com a historiador de la llengua, la seva formació, les aportacions en sentit estricte i una valoració de conjunt. Però abans em permetran que faci una consideració preliminar. M'agrada parar esment en el que representa
aquesta operació, aquest intent de reconstruir el que va fer Sánchez Guarner en l'àmbit de la lingüística històrica, perquè com tota activitat intel·lectual té molta més complexitat que no, pot, que no semblaria en apariència, atès que així hi ha algú que parla un subjecte X sobre un altre subjecte històric ben delimitat però que s'ha de construir, i hi ha encara un tercer element, una tercera instància, l'objecte, que per altra banda manté relacions de feedback o interdependència entre els tres, entre els altres, amb els altres dos elements. I tot això està dins de les constriccions d'un context social, polític, cultural, que fa que aquests tres triangles, aquestes tres peces, hagin d'estar constantment repensant, per una banda, el costat epistèmic o científic del que és aquesta activitat de pensar el passat, pensar-lo històricament, té una dimensió ideològica indiscutible i finalment té una dimensió discursiva, en la qual m'agradaria posar l'accent, que és la qualitat de la llengua expositiva argumentativa de Sánchez Guarner. Amb aquest canemàs de fons entre ja a considerar quina era la situació de la historiografia lingüística catalana anterior a Sánchez Guarner. El balanç és que ja tenim moltes notícies en una llarga nòmina d'autors en tots els segles anteriors al XX, però si per història de la llengua, el que entenem avui en dia per història de la llengua, que és una narració interpretada que intenta reconstruir el passat de la llengua i de la seva comunitat lingüística, i que fa aquesta operació amb una determinada, amb uns determinats objectius, hi ha sempre el component d'afecció en última instància, com deia Pierre Vilar, no es pot historiar res que no tinga que no provoca una empatia en l'historiador. Si no hi ha una afecció, si no hi ha una voluntat, no s'historia res, d'acord? I aquesta creació de coneixement, per altra banda, està institucionalment sancionada avui. Se considera que la història de la llengua és un dels pilars en la formació dels filòlegs, i a més encara hi ha un altre aspecte, que és la dimensió social. Aquest coneixement acaba revertint a la societat en la mesura que la memòria del passat es considera que és significativa, perquè al capdavall els historiadors sempre parlen del present amb arguments del passat. D'acord? Aleshores, aquesta concepció que he intentat sintetitzar, òbviament no la trobarem en els segles precedents. Hi ha molta informació sedimentada, però no hi ha res semblant al que entenem avui en dia per especialistes en lingüística històrica o en història de la llengua, de la mateixa manera que, forçant una mica l'expressió, diríem que no hi ha historiadors fins ben entrat al segle XX. Hi ha persones que es dedicaven a la història en algun moment, que feien aproximacions, però historiadors, diguem-ne professionals, amb tots els avantatges i inconvenients que té l'adjectiu, no n'hi ha fins a una època ben recent. Probablement la primera vegada que apareix una obra intitulada Història de la llengua catalana és en el manuscrit d'un personatge prou interessant, Antoni de Basteri i Lledó, un barceloní eclesiàstic que se'n va a la cúria romana fugint de les pressions borbòniques de la primera meitat del segle XVIII, i dissenya un patracol immens d'erudició filològica, la Crusca Provenzale, dins de la qual hi ha aquest manuscrit que fins a època recent no coneixíem, i que en realitat, tot i el títol, Història de la llengua catalana, no deixa de ser un recull de materials preliminars, per tant, pròpiament no hi ha encara en aquesta obra, com va destacar el professor Francesc Feliu, una síntesi històrica pròpiament dita. Ja, per tant, podríem rastrejar moltes referències, com dic, a un esbós d'una història del català, però això no acaba de conjuminar-se, no acaba de
quallar fins a una època bastant recent. I això, jo diria que hi ha moltes raons que expliquen per què tenim aquesta mancança. Jo les he reduït a tres de fonamentals. En primer lloc, el mateix context de supeditació política explica que faltar aquesta voluntat de construir un discurs sobre la llengua, perquè la subordinació ja ho imposava. Com a conseqüència d'això, hi havia una informació molt precària, se tenien unes notícies molt fragmentàries i molt esparses del que era el que havia estat la realitat històrica de la llengua i del seu entorn, i quan es feien aproximacions, per altra banda, estaven molt dominades per intencions estranyes a la idea d'història de la llengua en si, és a dir, que eren aproximacions eclesiàstico-teològiques, es confonia història de l'Església amb història de la llengua de vegades, o pesava molt la història de la literatura, com ha remarcat recentment el professor Jordi Ginebra, que parlarà després, i per tant la història de la llengua com a tal no tenia una entitat encara diferenciada. Això començarà a canviar a la fi del segle XIX, quan per una sèrie de factors, per la conjunció dels processos polítics, és el moment en què s'estan construint els estats nacionals, la revolució industrial té uns efectes sociològics importants, etcètera, etcètera. Tot això canvia i comencen a aparèixer personalitats que van obrint camí en el procés de constituir aquesta disciplina. Coincideix que bastant amb apreciacions que es van fer ahir el professor Antoni Furió i Josep Daniel Climent es van referir a alguns autors que jo destacaria com a claus en la formació de Sanchis Guarner. Hereta aquestes mancances, però per altra banda hi ha uns referents intel·lectuals que són els que li permeten dotar-se de recursos per a embarcar-se en les diverses línies que estem examinant ahir i avui i que es concreten pel que a mi respecta en la història de la llengua. La figura de Vicent Boix, ja esmentada ahir per Antoni Furió, és fonamental perquè, repeteix la idea que ell es posava, la seva història de València i su reino, que es publica en tres volums entre 1845 i 1847, és segurament la síntesi de història del conjunt valencià. Hem de tenir en compte que la història de la llengua és en primera instància història i, per tant, és inevitable que jo coincidisca amb aquesta reflexió que feia ahir el professor Furió. Fins pràcticament als anys 60 del segle passat no hi ha una síntesi més sòlida sobre la història valenciana, a pesar de totes les limitacions, perquè és una obra feta per un liberal abrandat que només abraça des de la fundació de Roma fins a les guerres carlines i té moltes limitacions, però tot això és la síntesi disponible que tenia Sanchis Guarner, i si no la va descobrir ell directament, segurament li la va recomanar el seu oncle patern, el canonge Denier Roch Chabàs, també esmentat ahir, que és la gran personalitat, com destacava el professor Furió, perquè és d'on arrenquen o d'on ixen les branques d'aquesta pleia de notables erudits que van fent un treball de sedimentació, de coneixement històric, van fent un seguit d'investigacions que permetran avançar cap a la síntesi que farà després Sanchis Guarner. El paper de Roch Chabàs com a mentor i com a introductor de les metodologies historiogràfiques europees, per exemple, Otto von Ranke de l'escola germànica o Emil Hümmna, que és el gran mestre de la paleografia, tot això ho va introduir Chabàs, i Chabàs va
és el mentor de tots aquests joves erudits que repassàvem ahir, i un paper semblant és el que fa Antoni Rubió i Lluch a Catalunya. El Rubió i Lluch és la baula central de la nissaga del Rubió, fill de Rubió i Ors i pare de Rubió i Balaguer, i és una persona que també irradia la seva ascendència intel·lectual sobre els Ferran Vall i Taverner, sobre el Ramon Abadal, Aramon i Serra, Pere Boigas, és a dir, hi ha tota una colla d'historiadors i de filòlegs que veuen de Rubió i Lluch, que per altra banda és el primer historiador que comença a elaborar el cànon interpretatiu en història de la llengua, perquè aquesta visió que hem heretat i que és tan problemàtica en molts aspectes, segons la qual la història del català travessa quatre grans estadis, no? el de la formació, els orígens i l'expansió, el creixement, el de la plenitud en el 15, després comença el declivi en els segles mal anomenats de decadència, i es redreça la situació a partir d'aquesta insòlita renaixença, que és la gran etiqueta historiogràfica que tanca el cicle. Per tant, aquests quatre grans moviments, com si d'una sinfonia es tractés, és el que va establir Rubió i Lluch, i de Rubió i Lluch veuen doncs, tots els historiadors posteriors. Hi ha encara tota l'aportació de l'Escola de Filologia Espanyola, també hi ha repetida en diverses intervencions, amb Ramon Menéndez Pidal com a cap del grup, com a personalitat més eminent, també amb totes les limitacions ideològiques que s'han al·ludit, perquè no oblidem que, per una banda, Menéndez Pidal formar Sánchez Guarner en una metodologia basada en el positivisme i en el rigor, l'atenció al document, també en els aspectes de l'idealisme, que si no vol dir, per idealisme no hem d'entendre simplificació o esquematisme en els plantejaments, sinó una voluntat ideològico-política que és la que guia tota l'acumulació del coneixement. Hi ha Menéndez Pidal, però hi ha també unes altres grans personalitats vinculades al Centre d'Estudis Històrics i la Junta d'Ampliació d'Estudis ja esmentats, com el gran fonetista Tomàs Navarro Tomàs, o com Américo Castro, com unes altres personalitats, sense oblidar-nos dels condeixebles de Sánchez Guarner, perquè allò sintomàtic o interessant d'aquesta època és que hi havia segurament molt més diàleg, la relació entre iguals o fins i tot la relació jeràrquica podia donar molt més fruits en la comunicació personal, perquè la gent tenia moltes més possibilitats de fer una cosa que cada vegada fem menys nosaltres, que és conversar entre nosaltres, el diàleg, compartir idees o discrepar o entrar en controvèrsia és una activitat molt saludable, i en aquesta època, que és una època diguem-ne analògica, n'hi havia molt més que avui en dia. Vull destacar en aquest sentit personalitats que són condeixebles amb Sánchez Guarner de l'època al Madrid republicà, com és un altre valencià, Rafael Lapesa Melgar, tot i que als 8 anys va marxar a Madrid i jo diria que no va exercir massa com a valencià, això que és per altra banda també difícil de definir que és exercir de, però és interessant per altra banda perquè la peça, que com més sabut és l'autor de la història de la llengua espanyola, probablement
el treball de Sánchez Warner com a historiador té molta més concomitància amb la peça que amb unes altres personalitats d'aquesta època, entre les quals, per exemple, Vicente García de Diego, que és també col·lector de folclore i dialectòleg, director després de la revista de dialectologia tradicional i tradicions populares on publica Sánchez Warner. Entré a fer un comentari molt sumari sobre quines són les aportacions de Sánchez Warner a la constitució de la disciplina. Voldria aturar-me en tres idees bàsiques que són per a nosaltres molt evidents, però de vegades perdem la perspectiva, coses que estan, amb les quals estem molt familiaritzats, ens costa reconstruir la filiació d'on han nascut aquestes idees. La història, en definitiva, es pot entendre com el relat de com gestionen, com dilucidin els conflictes, els grups humans, al llarg de les coordenades de temps i espai. Aleshores, el subjecte de la història de la llengua són la llengua i la seva comunitat lingüística, i això està molt clarament perfilat en l'obra de Sánchez Warner. De la mateixa manera que l'espai i el temps, Sánchez Warner ja s'ha dit i és una evidència, dedica molt d'esforç a precisar quin és l'àmbit físic, territorial, del domini lingüístic i quins són els seus límits. I, finalment, seguint aquest esquema de llarga durada que va establir Rubió i Lluch, i amb Rubió i Lluch uns altres autors, doncs presenta una periodització, establix la segmentació del contínuum del temps històric, la subdivideix d'acord amb uns períodes que desglossen aquests quatre grans estadis. De la mateixa manera que en relació als conflictes, té molt clar que les relacions, la història de la llengua i la història en general no es poden escriure si no es tenen en compte les relacions entre llengua i poder, llengua i minorització, llengua i equitat, com el costat o com la contrapart que corregeix els desequilibris i les situacions de dependència o de dominació. Entré a comentar molt breument les dues obres principals de Sánchez Warner en l'àmbit de la història de la llengua, que són molt conegudes per altra banda, sobretot la primera, que segurament és el títol que la majoria dels ciutadans que coneixen Sánchez Warner associarien amb ell, que és La llengua dels valencians, ja molt esmentada per altra banda. En les tres edicions, la darrera és la òbviament la més completa i la que ens pot interessar més. Ja s'ha dit, s'ha recordat que és una obra de divulgació històrica que naix en el context del valencianisme republicà i que tenia una voluntat d'educar la societat valenciana en el coneixement del seu passat i de la seva identitat col·lectiva. És molt interessant, és una obra que està estructurada, com vostès sabran, en cinc seccions, a més d'un pròleg i d'un epíleg. Així he reproduït algunes cobertes. Em sembla que és un exercici interessant quan es tracta d'obres notables, que són obres de referència, prestar atenció als aspectes paratextuals i a com evoluciona el disseny i la forma de presentar un llibre com a objecte físic, perquè això també ens dona moltíssima informació, no? Des de l'edició sòbria de l'Estel dels anys del 1960, amb aquest motiu d'una dama belge així una mica retalladeta, fins a les altres portades, el motiu d'Ausias Marc o aquest gravat que sembla que és de l'equip Crònica o de l'equip Realitat
amb el parle vostè, etc. Bé, recordem que la llengua dels valencians inclou com a cinquè bloc el resum d'història de la llengua, que ocupa més de la meitat de l'extensió del llibre, però va acompanyat de quatre seccions prèvies que són les que incorporen tota aquesta reflexió sobre per què és important mantenir-se fidels a la llengua heretada, quin és el nom d'aquesta llengua i per què van fracassar els intents de promoure un secessionisme, una fragmentació de l'espai lingüístic, el fracàs del secessionisme i la necessitat de recordar els territoris de la llengua, quines són les comarques on es parla català i quina és la frontera lingüística. Aquests complements són importants perquè quin és l'implícit? Que no es pot entendre bé la història de la llengua si no tenim tots aquests complements, o almenys fora dels especialistes i de la gent que està més instruïda o més familiaritzada amb les qüestions d'història lingüística, necessita d'aquest complement que adobe la informació històrica, perquè si no es limita sempre a ser un relat buit, un relat fred que no té massa interès. Bé, prescindiré d'altres consideracions perquè ja dic que la idea fonamental és que en la llengua dels valencians ja està la llista de la major part dels temes, els topoi, que els historiadors han reprès després. Veurem que en l'altra obra important, no tinc temps d'ocupar-me d'unes altres obres, l'aproximació a la història de la llengua catalana, publicada per l'editorial Salvat el 1980, reprèn gran part dels temes de la llengua dels valencians. És una obra que té un caràcter prou diferent, perquè a diferència de la llengua dels valencians, que és una obra de divulgació, aquesta és una síntesi pensada per a un públic sobretot amb instrucció acadèmica i per a la comunitat universitària, per descomptat, per als especialistes. En aquest sentit, és una obra que conté molta més informació. Cada capítol dels tres blocs en què està dividida l'obra va acompanyat de les referències bibliogràfiques corresponents, i és una obra que forma part d'un projecte que Sánchez Guarner no va poder veure acabat perquè la mort interrompé la preparació de la segona part. Estava concebuda per a aparèixer en dues parts. La primera abraça els períodes de creixença i esplendor de la llengua, i la segona havia d'abordar els altres dos moviments, la prostració i la renaixença del català. I això, els materials doncs, es van quedar en el calaix perquè la mort, en les circumstàncies que ja ha evocat Alfons Llorenç, va impedir que veiés la llum. És una obra magnífica, una obra de maduresa que denota ja com l'acumulació de coneixements i les preocupacions intel·lectuals de Sánchez Guarner han anat madurant al llarg del temps i arriba a oferir-nos una síntesi, així he recordat doncs, aquests tres blocs amb els corresponents capítols, en què Sánchez Guarner es mostra com un historiador conspicu que és capaç d'oferir molts detalls, que combina i alterna la visió de conjunt amb la discussió més petita o més de detall concret. Així seria interessant, si tinguéssim temps, examinar els procediments explicatius que utilitza Sánchez Guarner, i podríem centrar-nos en dos grans temes que han consumit molta atenció als filòlegs i als lingüistes de la llengua catalana, com és, per una banda,
la famosa discussió sobre la subagrupació romànica del català. Així hi ha el professor Jordi Cassany, que ha treballat darrerament aquesta qüestió i que té una acumulació de, en fi, de conseqüències de tipus ideològic extraordinària, perquè, com és sabut, quan es va suscitar, hi havia antecedents, però quan acaba de suscitar-se la discussió en els anys 20, és el moment en què hi ha la dictadura de Primo de Rivera i cadascuna de les posicions ideològiques que els qui defensen el més gran acostament del català cap a l'àmbit ibero-romànic o el galo-romànic, darrere tenen unes intencionalitats polítiques, com és evident. L'altra qüestió que seria interessant també rescatar o tractar amb més profunditat és la qüestió de el pes del substrat. El professor Sistac ha llançat el guant de estudiar o de considerar què fem amb el substrat, quina validesa metodològica té aquest element que moltes vegades intenta funcionar com a pont entre la manca de coneixement i les dades que tenim atestades. Bé, vaig acabant ja, entre a comentar el balanç, però no vull deixar de insistir en un aspecte que no podem deixar a banda, que és l'extraordinària riquesa de la llengua de Sanchis-Guarner en l'exposició de qualsevol tema que aborda, tant la història de la llengua com qualsevol dels altres fronts que estem considerant aquests dies. És un historiador que, encara que assumeix tots els postulats dels plantejaments de la historiografia científica, té molt present que durant segles els historiadors han estat conceptuats com a escriptors i que la història era considerada un subgènere literari, i en aquest sentit ell administra molt bé els recursos de la retòrica clàssica, però sempre amb uns continguts que els situen dins de l'òrbita del que és l'assagista de l'escola humanista. És capaç de presentar un tema, això també ens portaria lluny i hauríem de veure casos concrets, però ahir quan Maria Àngels Francés parlava dels dietaris de Sanchis-Guarner, jo no podia deixar de pensar que aquest procediment que ell utilitza en el dietari està present en molts passatges de les seues obres d'història lingüística, perquè el que fa és presentar un tema i tractar d'explorar els aspectes o la controvèrsia que ha suscitat aquest tema entre els especialistes, i tanca l'exposició tornant al punt inicial, la qual cosa és una operació molt característica de l'assaig, no? Aquest trajecte circular d'exposar un tema, mostrar-ne totes les implicacions i acabar tancant l'exposició. Bé, la idea final és que el balanç de l'obra de Sanchis-Guarner en l'àmbit de la història de la llengua catalana s'ha de situar dins de la tradició del català, on indiscutiblement ell és l'iniciador principal d'aquesta disciplina. Dic iniciador principal perquè també vull recordar que apenes 3 anys després del seu traspàs apareixia la primera part de la història, o el primer volum de la història de la llengua catalana, dels professors gironins Josep Maria Nadal i el malaguanyat Modest Prats, que és l'obra que estava destinada a ser l'obra de referència de la història de la llengua del català
dir que estava destinada perquè, com saben, només en van aparèixer dos volums, aquest primer de 1983, que va des dels constituents preromans fins al segle XIV, i després, crec que és el 90, que va aparèixer el segon volum centrat en el segle XV. Dic que és la gran obra de referència, que d'haver-se pogut completar ens hauria fornit per al català un instrument de referència semblant al que tenen unes altres llengües, i així acabaré dient que l'obra de Sanchis Guarner s'hauria de situar també respecte de les tradicions historiogràfiques de l'entorn cultural nostre, de l'italià, del francès, de l'espanyol. En el prefaci de l'aproximació a la història de la llengua, que és un text magnífic perquè demostra aquesta capacitat expositiva de Sanchis Guarner, en apenes tres pàgines, no arriba, concentra una quantitat d'informació i una quantitat de reflexió extraordinàries, i ho fa amb una solvència i amb una expressivitat i amb una prosa absolutament vellutada i ben construïda, que és una delícia de llegir. I així esmenta, per una banda, la manca de precedents. Diu, és que m'he trobat que per a construir aquesta síntesi m'han faltat elements, i aleshores el que he hagut de fer és mirar què han fet unes altres llengües, mirar la història de la peça, la història de von Warburg, que no és la gran història de Ferdinand Brunneau del francès, que és la que hauria d'haver estat el parangó per al català, d'haver-se pogut desenvolupar al complet la història de Nadal i Prats, la història de Migliorini per a l'italià, etc. Per tant, convé també posar les coses en context i veure que el treball de Sanchis Guarner també s'ha d'estudiar en relació a les altres llengües. I bé, acabaré afegint-me a l'homenatge que estem retent al mestre, de l'extensa iconografia que tenim d'ell i que aquests dies també eix a relluir. Jo he triat aquesta imatge, que potser no és la més coneguda ni la més característica d'ell, però sí que ofereix un Sanchis Guarner rialler, sorneguer, socarró, burló, que diem en valencià, no? Perquè, com he sabut, l'humor, el sentit de l'humor proverbial en Sanchis Guarner era una de les seues moltes qualitats, i per tant jo acabaré agraint-li a don Manuel el seu mestratge intel·lectual, el seu compromís cívic amb la llengua i amb el país, i per descomptat la seua lliçó de vida. Moltes gràcies, don Manuel. Moltes gràcies a tots tres, perquè us heu contingut, la figura és enorme, però us heu contingut. Diu Moll que representa no menys que la inauguració d'una època nova en la lingüística valenciana, i més enllà, diria jo. L'època de la superació del diletantisme i la implantació de la tècnica, del mètode científic, del professional ben format, ho diu parlant de Sanchis Guarner, òbviament, i a més hi podem afegir, com molt bé ha dit Miquel Nicolàs, que és un gran escriptor, no és només un gran científic, també és un gran escriptor que fa gust de llegir, cosa que no sempre es dona alhora. Molt bé, doncs fins aquí han arribat les exposicions compromeses, i ara tenim encara una estona per fer una mica de col·loqui, si és que hi ha cap intervenció, hi ha alguna persona que vulgui intervenir, per favor. Perdó, hi ha micros. Bé, després. Gràcies, ja se sent. Si això no era la teva especialitat, si arriba a ser, haguem visites i tots doctors. Gràcies, Miquel. Una pregunta de curiositat. Ahir crec que vaig recordar un dia a Abelard que mai els valencians acceptarien, o dia Sánchez Guarner, una gramàtica que tingués el nom de català. Jo, com a alumne de la universitat, quan estudiava, la sorpresa de la formació de la història de la llengua popular, la llengua és valencià, i després me trobe aproximació a la història de la llengua catalana. Aquest canvi de títol, que és més que títol, si podies explicar-me un poquet. Bé,
A veure, has plantejat, Isidre, un tema ben complicat per la quantitat d'implicacions que comporta. Jo no sé si hi havia una alternativa, vull dir que la gramàtica valenciana es pot adjectivar d'aquesta manera perquè els destinataris són els que són. Ara, una síntesi d'història de la llengua adreçada al conjunt de la comunitat científica i de la comunitat humana, dels territoris de llengua catalana, no es pot dir d'una altra manera. I, per tant, crec que haver optat per un altre epítet hauria resultat un fracàs estrepitós, perquè ni pels continguts ni pels destinataris hi havia una altra opció. Això només és una part de tot el que es pot debatre al respecte d'aquesta qüestió, que òbviament ens portaria molt lluny. Però jo crec que Sánchez Guarner no tenia cap dubte. Una cosa és que la llengua dels valencians, perquè anava adreçada als valencians, es digués així, però quan es tractava, i per això el canvi de registre i de contingut entre una obra i l'altra, és que no es podia dir d'una altra manera, d'acord? I sobre això ja dic que hi ha moltíssimes qüestions a considerar. Si mirem, perquè sempre és bo mirar en unes altres comunitats culturals i lingüístiques el que passa, i anem a la comunitat del costat, de la qual nosaltres també en formem part, que és la de l'espanyol castellà. D'entrada tenim aquesta dicotomia, no? Aquesta dualitat de denominacions, però és que després jo crec que si mirem el que passa a les repúbliques americanes, jo crec que allà ningú té cap dubte al respecte. Vull dir, estudiaran la història de l'espanyol, de l'espanyol americà i de l'espanyol continental peninsular, però no tindran cap tentació de posar denominacions regionals, no? No sé, és una idea només. Hi havia una paraula demanada allà al fons de la sala, si ara duen un micròfon. Se'm sent bé? No, volia fer un parell de comentaris i una pregunta. Això que acaba de... que no té a veure amb les intervencions, sinó amb el que ha dit el professor Nicolau Dols, d'això de la... l'entrada de la ciència en la lingüística valenciana, que va dir moll el pròleg de la gramàtica, no, només un comentari molt breu, i és que es veu que això al Josep Giné no li va fer cap gràcia, perquè ell pensava que esclar, ell ja havia fet aportacions científiques, o sigui, això és una cosa que s'ha de tenir en compte. Bé, aquest és un comentari. L'altre, el professor Nicolás ha dit que l'obra de Nadal i Prats havia de ser l'obra de referència d'història de la llengua catalana i que va quedar interrompuda. A mi m'agradaria dir que potser aquesta obra ben bé encara no existeix, però ara mateix l'obra de referència que tenim d'història de la llengua catalana, que és l'obra de referència, és l'obra de Nicolás i Ferrando. Ho dic perquè són tots dos aquí, també s'hauria de saber això. No? I una pregunta. Sánchez Guarner, això, la biografia del que no sé si ara és aquí, el Santi Cortés, no en diu res. Sánchez Guarner es va formar com a lingüista a l'Escola Espanyola, al Centre d'Estudis Històricos de Madrid, tot això ja ho sabem, no? Que eren gent que en el moment representen l'avantguarda científica en l'àmbit de la lingüística a la península Ibèrica. Això és innegable. Però jo sempre he preguntat, tota aquesta gent amb la qual Sánchez va establir uns vincles forts, etcètera, etcètera, tots, i em perdonareu l'expressió, eren d'un nacionalisme espanyol de collons, i perdoneu. Llavors, la pregunta seria, com gestionava això? És a dir, ell d'una banda els devia admirar molt perquè eren gent molt bona i molt competent, però alhora tot això li devia provocar una certa repulsa. No? Com s'ho va... com hi va navegar per aquesta situació? No sé si això se sap, si algú ha dit alguna cosa o què.
Un segon per gràcies per l'al·lusió. És clar que el comentari de Moll s'ha d'entendre des de la comunió amb un postulat científic i un nou paradigma, que és això que hem de suposar, i és el que has dit tu molt bé, no? Que representa una cosa nova format a l'escola espanyola. Sobre de quina manera conjuguen la ideologia espanyola després la seva posició, jo crec que els esdeveniments posteriors a la seva formació hi degueren ajudar molt. Però vaja, tampoc no ho vull dir perquè no som especialistes. Jo faré un comentari a propòsit del que has plantejat, la qüestió d'aquesta convivència al Centre d'Estudis Històrics entre el nacionalisme d'estat explícit dels Menéndez Pidal, Américo Castro, etc., i el nacionalisme en l'horitzó, podríem dir, com a objectiu de construir un espai amb un cert grau de sobirania de Sánchez Guarner i potser d'alguns altres membres. Crec que ens acompanya també avui el Santi Cortés, m'ha paregut veure'l, i de fet hauria de contestar ell sobre això. Però recorde que en la biografia, quan tracta el capítol de l'estat a Madrid, diu l'ambient al Centre d'Estudis Històrics era de fraternitat intel·lectual, però hi havia una fredor en l'ambient, hi havia una severitat, era tot molt, molt disciplinari, no? I potser això, el subtext que podem llegir entre línies és que es respectaven moltíssim, però certament hi havia una gran distància. I que Sánchez Guarner, a Madrid estant, el que trobava a faltar era la calidesa de la Mediterrània, les formes molt més obertes d'un tipus de convivència que no era segurament tan jeràrquic. I això pot ser, ja dic, que és una descripció en la qual hi ha subjacent aquesta distància ideològica inevitable, perquè, clar, és veritat que Menéndez Pidal era quasi el Babieca del Cid, no? Era el cavall que parla de la falca castellana que va obrint el camí a la llengua que ha fet Espanya. I això probablement estaria bé tindré més dades per a explorar-ho més a fons i veure efectivament si en algun moment són aquelles coses de la intrahistòria i de la lletra menuda que no sempre ni es poden reconstruir, i quan es poden reconstruir hi ha també la contenció ideològica de si això es pot dir o és convenient de verbalitzar-ho. No sé si hi ha cap intervenció més demanada. Sembla que no. A mi m'agradaria... sí, n'hi ha una. Sí, hola, bon dia. Responent allò que plantejava el senyor, jo crec que hi ha dues coses importants. Per una banda, Sánchez, abans d'anar a Madrid a formar-se al Centre d'Estudis Històrics de Madrid, pertanyia a Acció Cultural Valenciana, un grupet important, creat al si de la universitat, i per una altra banda tenia la tradició del seu oncle, que és el que l'havia educat, que el que l'havia d'alguna forma influït molt, el Sánchez Cibera, que ha aparegut així ja diverses vegades. I Sánchez, per una altra banda, sabia, Sánchez va a Madrid instat un poc per Lluís Gonsalvo, que és el seu mentor i el creador del Seminari Filologia Valenciana. I aleshores ell sap que ha de retornar, perquè la seva funció no és quedar-se a Madrid. La seva funció és tornar a València i dur avant el Seminari de Filologia Valenciana. Però com que això s'esdevingué la guerra i no va poder realitzar-se, aleshores va això, no? Però Sánchez crec que no va, era un home mediterrani, com ha dit Miquel. No va madrilenyissar-se. Rafael Lapesa sí, per exemple, però el Sánchez no. I jo crec que això explicaria un poc el fet de... No sé si explica això el que tu volies plantejar.
però crec que és això. No va madrilenitzar-se per un costat, sabia que havia de retornar a València i ell duia una formació ideològica d'Acció Cultural Valenciana i de l'oncle i de la gent que l'envoltava el seu ambient, i això va, crec que va ser el fet que no i deixa convivència, no? I sabia que clar, respectava aquella gent, però no era d'ells, diguem-ho així. Val? Sí, Antoni Ferrando té aquí davant, per favor. Espera't que durant un micro, perquè si no allà baix no et sentiran. Bé, la meva intervenció és només una observació, i és la següent. Així davant de mi està el president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, aquí enfront de mi està el president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, al costat seu, molt prop, està un membre de l'Acadèmia Aragonesa de la Llengua, un poc més darrere està el senyor Jiménez, director del Departament de Filologia Catalana d'aquesta universitat, així hi ha professors de diverses universitats de Lleida, de Barcelona, de València, de Mallorca. És un moment per a mi emotiu, perquè m'ha recordat Sanchis Guarner. Sanchis Guarner hauria segurament avalat molt bé aquest esperit d'unitat en la diversitat, o la diversitat en la unitat. I per això, per a mi, és emotiu justament estar avui així, perquè jo crec que Sanchis Guarner també li hauria agradat. Això és només. Moltes gràcies. Crec que tots n'estan convençuts. Sembla que de moment ha acabat aquesta sessió. Vull agrair als ponents les seves intervencions i la seva contenció, perquè el tema no s'acaba mai i els seus coneixements tampoc. I també vull agrair als organitzadors la intel·ligència d'haver triat els ponents que han triat i d'haver enfocat els temes així com els han enfocat, perquè ja heu vist que hi ha diàleg també entre intervinents en taules diferents, i això vol dir que tot plegat està molt ben lligat. Ara farem una pausa i després, d'aquí mitja hora, hi haurà l'altra sessió sobre Manuel Sanchis Guarner i el fabrisme fonètic i lèxic a càrrec de Marc Massanell i Manuel Sanchis Guarner i el fabrisme morfològic i sintàctic a càrrec de Jordi Ginebra, i moderarà Joan Rafael Ramos. Fins d'aquí una estona.